Hola, benvinguts. Les Vies Verdes són un projecte que sempre està en moviment, millorant, innovant i amb un constant creixement. És per això que avui els volem parlar de les noves rutes i les ampliacions que s'estan creant al llarg de les nostres comarques. Uns nous trams i recorreguts que ens permetran arribar a nous racons, ja sigui pedalant o caminant. Les Vies Verdes de Girona van néixer com una oportunitat de gaudir de la natura i fer esport, turisme i salut al mateix temps. La intenció i la il·lusió del Consorci de les Vies Verdes era, però, que això es pogués fer creuant la província de Girona d'una punta a l'altra, des dels Pirineus a la Costa Brava, brindant així l'oportunitat a tothom que ho desitgés de descobrir la varietat de paisatges i racons entranyables que ens ofereixen els nostres pobles. Va ser així com va néixer la Ruta del Ferro i el Carbó, que uneix Ripoll i Olot, i la Ruta del Carrilet entre Olot i Sant Feliu de Guíxols. Unes vies que ressegueixen els passos d'uns trens que anys enrere havien recorregut els mateixos paratges. Uns paratges que s'han convertit avui en pas habitual de ciclistes, caminants i amants de la natura en general, en busca d'una alternativa allunyada del trànsit dels vehicles motoritzats. Si bé el principal objectiu de dotar les comarques gironines de les seves primeres vies verdes ja estava complert, la gran acceptació amb què van ser rebudes per part d'usuaris de totes les edats va portar i està portant, de fet, el Consorci a ampliar la xarxa de vies verdes que cada vegada ressegueixen més i més paratges gironins. Amb la Ruta del Carrilet i la del Ferro i el Carbó funcionant a ple rendiment, era, doncs, el moment d'ampliar la xarxa. La via d'unió entre Campdevànol i Gombrèn va ser la pionera en aquesta fase d'expansió de les vies verdes per la comarca. Aquest petit tram de 4 quilòmetres, recuperat a partir d'un antic camí ral i ramader, ens permet descobrir racons de gran bellesa com les fonts de Sant Eduard i de Querol, on podem trobar una zona d'esbarjo situada en un paratge natural idíl·lic, o l'església romànica de Sant Llorenç a Campdevànol. Tot i que la connexió entre Campdevànol i Gombrèn es va construir i inaugurar més tard, actualment s'engloba dins de la Ruta del Ferro i el Carbó. Amb aquests primers 4 quilòmetres d'ampliació, el creixement de les vies verdes no va fer més que començar. El següent tram que es va ampliar va ser la unió entre Girona i Salt a través del carrer Emili Grahit. 1,7 quilòmetres de ruta urbana que es van inaugurar al març de l'any passat i que van servir per unir la capital gironina amb la seva veïna més propera, Salt. En aquest cas, el nou tram va passar a formar part de la Ruta del Carrilet. L'última de les grans inauguracions de trams nous ens porta fins a tocar de la costa mediterrània, concretament a Palamós, d'on parteix el nou tram que ens condueix fins a Palafrugell. Aquesta ampliació no va ser una realitat fins l'any passat, després d'ampliar les vies verdes per la part occidental amb el tram de Campdevànol a Gombrèn i per la part central amb el tram de Girona a Salt. Així doncs, el tram Palamós-Palafrugell consta d'uns 6 quilòmetres i va ser inaugurat al març del 2009. Conegut com la Ruta del Tren Petit, deu el seu nom al fet que part del seu traçat transcorre sobre l'antic recorregut del Tren Petit, que connectava Palamós amb Girona, un tren que va efectuar el seu primer trajecte l'any 1887. La via Palamós-Palafrugell ens permet visitar de camí pobles i viles com Vall-llobrega i Mont-ras, on podem descobrir un grapat de racons únics com les cales del Crit o la Margarida o l'església de Sant Esteve a Palamós. Ja hem vist com ràpidament les vies verdes han anat creixent i ens han permès arribar a racons únics de la nostra província. Fins aquí hem conegut les 3 grans ampliacions que ja estan en funcionament i que de moment completen els trams originals de la Ruta del Ferro i el Carbó i el Carrilet. Però com ja hem dit, les vies verdes estan en constant creixement i és per això que el Consorci ja està creant una sèrie d'ampliacions espectaculars que transformaran les vies verdes en quelcom molt més gran. El primer d'aquests nous projectes d'ampliacions torna a portar cap a Palamós. Ja hem comentat el nou tram que es va inaugurar l'any passat i que des d'aquesta vila ens permetia arribar a Palafrugell, al nord de la població. Ara, però, el nou tram que partirà de Palamós ho farà en direcció contrària, cap al sud, fins a trobar-se amb Castell-Platja d'Aro. La nova ruta, de poc més de 13 quilòmetres, transcorrerà parcialment paral·lela a la carretera costera que uneix Palamós i S'Agaró. Un cop aquí, seguirà la traçada de l'actual carril bici per arribar fins a Platja d'Aro i, posteriorment, a Castell d'Aro.
Si bé estem parlant d'un tram relativament curt, la seva rellevància va molt més enllà. Gràcies a aquests 13 quilòmetres, aquesta ruta provinent de Palamós quedarà unida a la ruta del Carrilet a l'alçada de Castell d'Aro. D'aquesta manera, doncs, serà possible recórrer la costa des de Palafrugell fins a Palamós gràcies al tram ja existent i des d'aquí a Castell-Platja d'Aro i seguir sense interrupcions fins a Sant Feliu de Guíxols, on la ruta del Carrilet ens conduirà fins a Girona, Olot i Ripoll. Però aquesta ampliació de la part més oriental de les vies verdes de la província no serà l'única que afectarà la costa gironina. La via verda al seu pas per Sant Feliu de Guíxols, actual punt d'inici o final de la ruta del Carrilet, també serà àmpliament millorada. La primera d'aquestes reformes serà allargar el punt final de la ruta del Carrilet perquè en lloc d'acabar prop de l'estació de Sant Feliu, com ho fa ara, s'allargui fins a arribar al port de la ciutat, on els usuaris de la via seran rebuts per la majestuositat del mar Mediterrani. Però això no serà tot el que es trobaran els ciclistes i caminants quan arribin al port de Sant Feliu de Guíxols. La segona fase del projecte preveu la recuperació de l'edifici Tinglado, situat també al port i que anys enrere fou la seu central del Feliuet, el tren que recorria el tram fins a Girona i que avui nosaltres resseguim en bicicleta. L'objectiu és convertir el Tinglado en un punt d'interpretació de les vies verdes, on trobar informació sobre les actuals rutes, però també sobre la rellevància que aquestes van tenir quan el Feliuet les recorria per arribar al port de Sant Feliu, cor del comerç marítim de l'època. Precisament al seu interior podem trobar-hi exposades dues d'aquestes locomotores que ja fa 40 anys corrien sense descans pels paratges de la nostra província. Aquest centre d'interpretació no serà l'únic que trobarem al llarg de les vies verdes, doncs està previst establir-ne dos més, un a Ripoll i l'altre a Bescanó. I ara saludem el senyor Emili Mató, gerent del Consorci de les Vies Verdes de Girona. Amb ell podem dibuixar tot el mapa de les futures vies verdes i la xarxa ciclista de Girona. Benvingut, Emili. Molt bon dia, gràcies. L'any 2009 es van realitzar unes ampliacions molt importants a la xarxa de vies verdes de Girona, com la ruta entre Palafrugell i Palamós o el camí ramader de Camp de Bànol. Està previst unir aquests trams a la xarxa principal i que tot tingui una continuïtat? Sí, efectivament, tant el tram de Palamós-Palafrugell, que de fet ja s'està treballant per la redacció del projecte, que ha d'unir aquesta via verda, la ruta del tren petit, entre Palamós i Castell-Platja d'Aro i Sant Feliu de Guíxols. Això ja ho està redactant a la Direcció General de Carreteres i es preveu que s'executi en un període breu de curt, un any o un any i mig. I el tram del camí ral i ramader de Camp de Bànol hi ha també un projecte redactat i aprovat per al Consorci que està amb un compromís de finançament per part del Ministeri de Medi Ambient i en aquests moments a l'espera dels permisos necessaris, que és un camí, reprofita un camí ral també entre Camp de Bànol i Ripoll. Una de les altres preguntes que els usuaris es fan més sovint és quan estarà llesta la connexió entre Sant Joan de les Abadeses i Olot. Quina és la previsió? Efectivament, aquest és un tram molt demandat pels usuaris. És un tram el més complicat, primera pel seu desnivell, entre Sant Joan de les Abadeses i Olot hi ha 600 metres de desnivell, i segona perquè no hi havia hagut mai una infraestructura ferroviària i per tant una plataforma en desús i s'ha de crear de nou. Aquest tram té dues parts molt diferenciades, la de la Vall de Bianya entre Lloc a l'Ou en aquest moment, allà on ja arriba la xarxa des d'Olot, i el fons de la Vall de Bianya a Sant Pere d'Espuig, concretament, que aquest ja també tenim un projecte redactat, aprovat, igual que com el tram d'Unió amb Camp de Bànol, a l'espera del finançament del Ministeri que ja està emparaulat. Però, en canvi, des de Sant Pere d'Espuig fins a Sant Joan de les Abadeses, que de fet és el tram més llarg i més complicat, aquí hi ha una dificultat afegida d'aconseguir els terrenys que a poc des de l'Ajuntament de Sant Joan ja han aconseguit els acords necessaris i esperem que aquest any que ve es pugui redactar el projecte. Per tant, trigarà una mica més i en aquests moments no podem concretar res més que això. També s'han millorat i es modificaran trams i connexions urbanes. Què ens pot explicar de tot això? Sí, de fet, una de les més demandades des dels inicis del Consorci que hem gestionat les vies verdes va estar la unió a Girona, perquè els dos carrilets que venien d'Olot i de Sant Feliu de Guíxols no connectaven, les estacions estaven en dos punts diferents de la ciutat, i aquí per connectar-ho es va redactar el projecte, es buscar el finançament i ja s'ha executat un carril bicicleta que segueix pel carrer Meli Grahit i va continuant i travessa tot el nucli urbà de Salt fins a empalmar amb el ramal de Montfullà.
Aquest es va fer també, es va inaugurar aquest any passat i està redactat en projecte i pendents d'execució, ja hi ha el finançament, segurament s'iniciaran les obres aquest any, de 3 trams més, un a Ripoll per connectar-ho amb l'estació de Ripoll, un altre a Olot perquè la connexió del que ve de Girona i el que va cap a la Vall de Bianya no estan connectats en el tram urbà, i un altre a Sant Feliu de Guíxols que ens permetrà arribar al port. En aquests moments la via verda de Sant Feliu arriba a l'inici de la població però no arriba a mar i hi ha un carril bici projectat i amb pressupost per arribar fins a mar. A banda, també hi ha algunes iniciatives municipals, com és el cas de Palamós o de Palafrugell. A Palamós aquest any construiran també un carril bicicleta des del nucli urbà fins a l'inici de la ruta del tren petit, i a Palafrugell han fet una sèrie d'actuacions, un semàfor, etc., per facilitar la connexió amb el nucli urbà. Per tant, veiem que les vies verdes estan en un creixement constant. Hi ha municipis amb projectes d'ampliació. Quins són? Sí, a banda del que he estat comentant, un altre tram d'una envergadura important, perquè és un tram de prop de 50 quilòmetres i que té un projecte i té el compromís de finançament del Ministeri, és el tram que va de Girona cap a Banyoles i al límit de la comarca del Pla de l'Estany, prop del municipi de Besalú. Aquest és el més important. A banda, també, en aquest cas, amb la Direcció General de Carreteres de la Generalitat de Catalunya, també s'ha estat treballant per fer una via verda paral·lela a la carretera que uneix Verges amb Figueres. En aquests moments hi ha un estudi de traçat i la Direcció General està per treure el concurs per la redacció de les obres, perdó, la redacció del projecte d'aquestes obres. Des del Consorci de les Vies Verdes de Girona no només treballeu per l'ampliació de la xarxa de vies verdes, sinó que ara, a més, esteu treballant en un projecte de creació d'una anella cicloturística entre Girona i França. De què tracta aquest projecte? Sí, ja fa uns quants anys que tenim contactes amb el Departament dels Pirineus Orientals perquè ells tenien un projecte i que l'estan executant de via verda seguint la vall del Tec entre Ceret i el mar, i aleshores la idea és connectar aquesta via verda que ells estan per construir en un període de temps immediat amb el que tenim de xarxa de vies verdes a Girona, aquestes que hem estat comentant ara, més les ampliacions, més algun tram a l'Empordà, a la Muga, i per tant ja ens vam posar a treballar per presentar una proposta per ser finançada a la Unió Europea per unir tot això amb una anella cicloturista, que la gran part d'aquesta anella, més del 50% seran vies verdes i els altres seran trams que no seran vies verdes però que sí que estaran senyalitzats i tindran poca intensitat de trànsit i per tant es podrà fer una anella cicloturista d'uns 400 quilòmetres que permetrà connectar dos territoris separats per una frontera però amb la mateixa parla, la Catalunya Nord i comarques gironines en aquest cas. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres, Emili. Gràcies a vosaltres. I ara seguim coneguent més coses sobre les vies verdes. Si bé aquestes ampliacions que hem vist fins ara afecten zones concretes de la província, des del Consorci s'està treballant també amb altres projectes amb una visió molt més àmplia. El primer d'ells és el que passarà a doblar el nombre actual de quilòmetres que conformen les vies verdes fins a arribar als 260. Aquesta valenta aposta es convertirà en realitat creant una xarxa en forma de buit, que tindrà el seu punt central i d'unió a Girona. Aquests més de 140 quilòmetres de nova ruta s'afegiran als 125 que formen la ruta del ferro i el carbó i la ruta del carrilet. El primer dels dos cercles, que es crearà a la vessant est de Girona, tancarà l'anomenat Cercle de les Gavarres. Per fer-ho, la via seguirà l'actual ruta del carrilet fins a Sant Feliu de Guíxols, des d'on pujarà en direcció nord i seguint la costa fins a Palafrugell, on s'endinsarà en direcció a la Bisbal d'Empordà, tot resseguint les Gavarres pel nord. Tot seguit, la ruta es dirigirà a Sarrià de Ter, on s'unirà ja amb l'altre cercle que es formarà a la part oest de la capital gironina. Aquest partirà de Girona en direcció a Banyoles, on durant uns quilòmetres seguirà l'antic tram ferroviari del tren Pinxo. De la capital del Pla de l'Estany, la via seguirà en direcció nord per anar a buscar el cabal del riu Fluvià i seguir-lo fins a la Garrotxa, on als voltants d'Olot s'unirà amb el traçat ja existent de la ruta del ferro i el carbó. Des d'aquí tindrem també l'opció de pujar fins a 7 cases, tot passant per Sant Pau de Segúries i Camprodon. Si no, dirigint-nos cap a l'oest, podem seguir cap a la nova via que unirà Ripoll i Campdevànol i fins i tot sortir dels límits gironins per seguir la via verda de les comarques barcelonines. I ara parlem amb Jaume Kleiner.
propietari de diversos establiments de lloguer i serveis relacionats amb la bicicleta. A més, la seva empresa és membre del Club d'Agents Econòmics de les Vies Verdes de Girona. Benvingut, Jaume. Benvingut. Quants anys fa que l'empresa Cicles JK dona servei als usuaris de les Vies Verdes? Bé, el 1990 doncs, es va constituir l'empresa, no? I al cap de 5 anys, que ara farà 15 anys, doncs, van començar doncs, amb el procés, diguem, de lloguer de bicicletes i donar doncs, tot el servei doncs, que va relacionat doncs, amb el lloguer de bicicletes. Primerament doncs, era doncs, una empresa doncs, de venda, de reparació doncs, del món de la bicicleta. Vareu començar amb una botiga a Torroella. Gestioneu el centre de BTT de Castell d'Aro i ara, a més, teniu una botiga a Palafrugell. Creieu que el nombre d'usuaris que utilitzen la bicicleta creix? Sí, es veu sobretot quan està circulant, no? Quan vas per la carretera o inclús doncs, se'n vas a la muntanya doncs, els caps de setmana, veus que hi ha moltíssima gent doncs, que està agafant la bicicleta per ús esportiu, per ús familiar o inclús també doncs, nosaltres ho notem doncs, per ús turístic, no? Que es veu doncs, que cada any doncs, anem amb augment doncs, amb el tema de nombre de bicicletes de lloguer i que el negoci va en augment. El desenvolupament de les Vies Verdes ha estat una oportunitat pel desenvolupament local i econòmic? Sí, ha sigut un augment, l'única cosa que és una mica progressiu, una mica en mica, doncs sabem que les administracions van lentes, des de la part, diguem, privada, en el meu cas, que ens afecta, ens agradaria que potser poguessin anar una mica més de pressa, però jo crec que té d'estar tot una mica compenetrat, administració i el que és empresa privada, per poder fer les inversions i a partir d'aquí veure aquest augment que tots volem. Sí que veiem que ha sigut molt positiu. Últimament s'han fet unes ampliacions del que és la via principal de la Via Verda que es havia creat en el seu dia i que això dona una potenciació a l'entorn, a les poblacions que estan no a tocar a la Via Verda, sinó també en els laterals i tot, que així la gent que va en bicicleta